Avui anirem fins a la Troca, a l'altra banda de Rocumbert. Allà coneixerem l'Anna Fradera. És de la Roca, té 27 anys i des de fa poc és la nova cap de colla dels Xics de Granollers. Hola, Anna. Hola. Què tal? Molt bé. Saludem. Així? Sí? Com vulguis. Escolta, som a la Troca. Sí, sí, sí. Quin vincle tens amb aquest espai? Bàsicament, castells. Vull dir, passo bastantes hores de la meva vida i aquí és on assagem els Xics de Granollers. Tens el record del primer cop que vas entrar aquí? Sí, tinc el record i de fet el tinc bastant gravat perquè era un dia d'estiu i es va moure una part de l'assaig a fora, llavors recordo el pas d'entrar aquí nova, de no conèixer la gent i de cop doncs tenir les primeres sensacions castelleres i recordo molt l'assaig a l'exterior. I quan entres aquí, a tothom li sorprèn aquest espai. No és un espai habitual amb colles castelleres. Bueno, és un espai diferent, jo entenc, perquè no només hi ha la colla castellera dels Xics, llavors és molt més que l'espai nostre, sinó que és un espai cultural de Granollers, diguéssim. I llavors suposo que hi ha molta gent que entra aquí i desperta diferents coses. Llavors suposo que si parles amb diables és una cosa, si parles amb geganters és una altra, i si parles amb Xics, doncs n'és una altra. Deies que recordaves molt aquest primer dia, també per les sensacions. Per què? Suposo també per les sensacions prèvies. Vull dir, jo feia temps que em plantejava entrar als Xics, però sempre m'havia costat fer el primer pas. Era com que m'impressionava una mica el fet d'entrar en un lloc on hi havia tanta gent que desconeixia i llavors recordo molt el meu neguit previ abans del primer dia de dir, va, vull anar a assaig i venir. Llavors aquell nervi de com anirà, què serà, recordo molt això. Què et porta a dir, vull provar de fer castells? Jo des de petita havia vist molts castells, vull dir, tinc família a Vilafranca, llavors havia vist moltes actuacions castelleres, sempre havia dit que m'agradaven molt els castells, però mai havia fet el pas. Llavors, a la meva universitat es comença a crear una colla castellera, vaig a 2-3 assajos allà, i a partir d'aquells 2-3 assajos dic, vull fer el pas a colla convencional. Ja tenia clar que els castells m'agradaven, però és el que m'acaba empenyent definitivament, i un dia doncs em planto als Xics a fer castells. Què hi trobes? Què és el que enganxa? Els castells en si, la gent, l'ambient, el que generen els castells o el que a mi em generen els castells, vull dir, aquell sentiment d'unió, de colla, d'un treball en equip, de cooperació. Llavors tot això a mi són sentiments que m'enganxen, el tema de l'esforç, i em porta a quedar-me i a dedicar-hi moltes hores. Tu ets de la Roca? Soc de la Roca, sí. A la Roca de moment, no hi ha colla castellera? No hi ha colla castellera i, de fet, no crec que n'hi hagi d'haver. Vull dir, tenint una colla tan pròxima al costat, vull dir, suposo que és fàcil també despassar-te. És una colla que va més enllà de Granollers, la dels Xics. Sí, de fet, hi ha molta gent de tot el Vallès, vull dir, hi ha molta gent de Cardedeu, de la Garriga, hi ha gent de la Roca, hi ha gent, vull dir, dels municipis del voltant, sí que portem el nom de Xics de Granollers, la colla neix aquí, però aglutina gent d'altres llocs del Vallès. Tu, el teu primer contacte, aquell moment que parlàvem, es produeix fa gairebé 10 anys. Sí. I deies, he passat a dedicar-hi moltes hores. Quins papers de l'auca has jugat a dintre Xics? Vaig començar a entrenar la tècnica de canalla ja fa uns quants anys, després vaig ser cap de canalla i just aquest any, doncs, he estat, bueno, soc cap de colla. Ets la segona cap de colla de la dona de la història de sí. Xics de Granollers. El passat era Vairena, bueno, els últims 3 anys en pandèmia ha estat Vairena i doncs aquest any he agafat el relleu. Responsabilitat també en aquest sentit, el de... Responsabilitat sempre, vull dir, en tots els àmbits. Crec que posar-te davant d'un grup de gent tan gran sempre comporta responsabilitat, llavors hi és. I quan fas el pas crec que ja ho tens clar i l'assumeixes. Com ens hem d'imaginar la tasca d'una cap de colla? És una tasca força tècnica? Hi ha la part tècnica i hi ha la part social. Vull dir, hi ha la part tècnica que és tot el fet casteller, vull dir, no entraríem en temes purament de castells, però llavors també hi ha la part de motivació, de motivar l'equip tècnic, de motivar la colla, de transmetre informació, de ser...
clars en el punt on estem, cap on anem, perquè això arribi a la colla i llavors la colla sigui conscient de quins són els objectius, perquè en el fons, vull dir, la gent també vol objectius, la gent vol saber quin és el moment de la colla i on som, cap on anem i de quina manera es vol arribar. Llavors és com, hi ha la part tècnica, però hi ha aquesta part de gestió d'equip o de gestió de grup humà, que també va estretament relacionada amb aquesta figura. I ara on som i cap on volem anar amb els xics? Som en un any important, jo penso, vull dir, perquè vulguis o no, és l'any que després de la pandèmia hem pogut tornar a recuperar l'activitat de forma habitual i normal. Llavors estem en un punt de entre cometes, renaixement. Per sort no hem de tornar a néixer perquè tenim molts anys de història darrere, però sí que és cert que després de 2 anys d'aturada és un tornar a reactivar la màquina i estem en aquest punt. Vull dir, a nivell tècnic, el tenir tot aquest bagatge casteller ens aporta amb molta experiència, ens aporta camises antigues, però estem en aquest punt de tornar a obrir la colla de comarca, de posar-nos molt en la importància de captar nous castellers i noves castelleres, perquè això ens permeti també pujar el nivell tècnic i el poder fer castells superiors dels que estem fent doncs ara mateix, que sempre és objectiu fer els millors castells possibles. Què ha de fer qui vulgui venir? Perdre la por, perdre aquell neguit d'ostres, hi haurà molta gent, com em rebran, venir a l'aplegador i enfeixar-se. I que en els castells jo penso que tothom hi té un lloc, des del més petit fins al més gran, en diferents funcions de pinyes o inclús ocupant altres rols a la colla també. Vull dir, jo crec que és un espai que tothom hi pot venir. Ara que em parlaves de la tasca de la CAP, em deies també aquesta vessant més social, amb quines eines motives a la gent? O com ho feu? Perquè suposo que cadascú té la seva manera de fer i d'actuar, llavors et surt una mica també la teva part personal de com ets com a persona. Llavors jo quan vaig exposar ja el projecte tècnic a l'Assemblea vaig parlar molt de transparència i sobretot el comunicar molt clarament les coses a la colla, vull dir, no tenir por a donar informació i explicar molt bé amb allò que volem o on som. Llavors suposo que en aquest sentit una de les meves principals eines per motivar entendria que és la transparència aquesta que et porta a doncs, intentar que tothom se senti part d'allò que estem buscant. Tens 27 anys. Tinc 27 anys. La colla és molt transversal, hi ha canalleta molt petita i hi ha gent molt gran. A vegades t'has d'imposar més pel fet de ser molt jove? No crec. No, suposo que t'has d'imposar per tots els motius, vull dir, de fet, t'has de guanyar la gent, t'has de guanyar la confiança de la gent, llavors no és que t'imposis, sinó que si la gent confia en tu, doncs el que intentis explicar, doncs la gent et seguirà. I és una mica això. Llavors estem en un punt que crec que la colla està en ganes de sumar i de construir perquè veiem, vull dir, la importància de remar tots junts per arribar als objectius que ens proposem. Quins són? Deies castells més, construccions més grans, ara mateix, amb què us trobeu? Ara mateix, a curt termini, i el que s'ha dit a la colla és poder portar, estem parlant de mes de maig, de manera regular castells de 7,5, que serien un 5 de 7, un 4 de 7 amb agulla, inclús fent un passet més, un 7 de 7, que això et permet guanyar base social per fer el pas a castells de 8 o una torre de 7. I estaríem en aquest pas de castells, de consolidar els castells de 7,5. La propera cita aquí a casa és la de l'Ascensió. Ascensió. Ascensió, amb ganes de trepitjar la porxada. Sempre és un lloc que ens agrada moltíssim, moltíssim actuar i és una plaça que ve de gust fer-hi castells. I que té ganes de retrobar-vos, suposo, també. Sí, nosaltres a ella sí que és cert que vam acabar el novembre passat actuant a la porxada, però les sensacions eren una mica estranyes. Llavors sí que amb regularitat d'assaig i tot serà el primer cop que veiem la porxada després de molt de temps. Hi ha aquests 4 valors essencials que es diuen sempre en el món casteller, no? Que és la força, equilibri, valor i seny. Els has percebut, no, realment? Sí, jo penso que són 4 que s'han agafat com a lema, però que realment n'hi ha moltíssims més. Vull dir que el fet casteller porta molts més d'aquests 4 valors i és el que et deia abans, vull dir, el treball en equip, la xarxa, el que dèiem de que tothom hi té cabuda, des del més gran al més petit, la cooperació aquesta, vull dir, el poder parlar amb gent diversa que potser en un altre àmbit de la vida no t'hi trobaries, vull dir, penso que són coses molt bones que porta el fet casteller, que el fa diferent a altres coses que puguis fer a la teva vida, perquè realment són coses que potser no estan
tan de moda de promoure, i el fet casteller és una cosa que entres per aquesta porta i ja ho porta en si. Tu ets mestra de professió, creus que coses que aprens a la colla les apliques també en el teu dia a dia amb l'alumnat i viceversa? Indiscutiblement, però també és per el que et deia, de que t'acaba portant coses a nivell personal que et fan créixer com a persona, llavors són coses que traspasses a l'escola i que coses que et passen a l'escola amb la gestió dels nens o de les famílies que també tu emportes i llavors també ho pots aplicar aquí. Parlàvem d'aquest objectiu a curt termini, que és l'ascensió. Al llarg de la temporada, com us l'heu plantejada? També com ja, bueno, vaig veure a l'assemblea, com el ser un any una mica incert de recuperació, era doncs fer d'aquesta situació que ens trobàvem de no sabíem molt bé com tornaríem, qui tornaríem, quin estat tècnic tornaríem, doncs fer-ho una oportunitat de creixement i de tornar a picar pedra per construir la colla que volem ser en un futur i com ens imaginem o com ens agradaria que fossin els xics. Aneu amb camí de... Heu fet 30 anys, fa poc? Sí, l'any passat hauríem d'haver celebrat els 30, aquest any celebrem els 30 més 1, vull dir, no són pocs anys, i ja és un any que es preveuen també actes que ens, bueno, ens faran també tornar-nos a posar en el mapa de la comarca, no només amb el fet de fer castells, sinó en altres aspectes més de caire social. S'han de recuperar aquestes festes perdudes. Oh, i tant, tots els moments, vull dir, al final els castells ens uneixen, però després vull dir també, vull dir, aquest sortir amb trobar-nos altres espais també fa que la colla també s'uneixi més, vull dir, els actes socials també són molt importants. Escolta, doncs que tingueu molts èxits, no només amb els castells, sinó amb totes aquestes activitats socials. Gràcies per haver-nos acompanyat en aquest passeig aquí a la Troca, on hi passen tantes coses. Com ens hem d'imaginar un divendres qui no hagi estat mai aquí? Pues trobaríem aquí un terra atenuant que està per allà. Després hi ha unes teves penjades, que és on es projecten les pinyes, una pissarra que indica les proves que es faran, i gent. I gent amb camises diverses, perquè quan assagem no portes la camisa de xic, sinó que portes una camisa vella que tens per casa, faixa, i doncs proves que pugen, que baixen, canalla que entra, que surt, moments de més silenci, de menys silenci, bueno, 2 hores i mitja, 3 hores i mitja de molta activitat, amb molta gent que vas fent coses aquí dins. I res a veure amb aquesta tranquil·litat. Res a veure amb aquesta tranquil·litat. Podríem dir que en els certs moments que hi ha proves sí que hi ha tranquil·litat, vull dir, perquè quan fas els castells en si sí que es necessita doncs aquest silenci, aquesta concentració, vull dir, per poder donar les ordres, que la canalleta escolti, però després quan baixa el castell torna a haver-hi bullici, que comentes la prova amb aquest, que aquest t'explica no sé què, vull dir que fins que no hi ha la següent prova i en aquell minut i mig, 2 minuts, que això fa puja una mica els decibels, llavors t'han de baixar i és com així, un constant de puges i baixes. I la porta sempre oberta, i la porta oberta. Per qui es vulgui unir. Evidentment, sempre, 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 sempre. Doncs fem la crida i a veure si cada cop hi ha més camises granes. Oh, i tant. Molts encerts també amb l'ascensió, i serem, per tant... Us veurem. Ens veurem a plaça. Acabem l'entrevista, com sempre.